Tenim gent molt animada, primeres files. Aviam. Aquí tenim el foco, aguanta't el foco especial. Et veus il·luminat? Com et dius tu? Eduard. Eduard, d'on vens? De cinquè. De cinquè? Bueno, d'Aula Escola Europea. Ahà, d'una ciutat europea. No, aula. Aula, val. I de quina ciutat vens? De Barcelona. De Barcelona. Quants anys tens? 10. 10. Quin és el llibre que per tu ha de guanyar a la categoria de 10 anys? Bandit i les persones amb ataquín. Molt bé. Tothom està d'acord? Tothom de la seva classe? No. Com et dius? Jo, Flavio. Flavio, tu quin llibre t'ha agradat més? Doncs fora de lloc, perquè... Doncs... Però fora de lloc, tu quants anys tens? 10. 10. És que són categories diferents. Faré 11 aquest any. Vale. Faré 11 aquest any. Molt bé. Doncs Premià i Barcelona tenen opinions diferents, fora de lloc, les bessones... Ara anem més enrere. Tenim lectors vinguts d'arreu. Aviam, aquí tenim 2 lectors. Us agrada llegir? A mi sí. A tu? Sí. També. Com et dius? Boguat. Boguat? Senabú. Ahà. I vosaltres d'on sou? D'aquí Manresa? Manresa. Sí, de Manresa? També soc de Manresa. Molt bé. I us aguanto perquè quedeu ben il·luminats. A veure, se'ns veu una mica, veus? Saludeu a la càmera. Quants anys teniu? Jo 9. 9? Jo 8. Ahà, molt bé. Són els primers lectors que entrevistem de la categoria de 9 anys. Quin és el vostre llibre preferit de tots els que heu llegit? Contes de casa. Ahà. Contes de casa també. Esteu d'acord? Aneu a la mateixa classe? Sí? Vosaltres aneu a la mateixa classe que ells dos? Sí. Com et dius tu? Nil Garriga. Molt bé. I a tu t'ha agradat també Contes de casa? No. Quin és el teu El llibre museu preferit? perdut. Molt bé, molt bé. Quin llibre creus que guanyarà tu? Haikus. Haikus. Us ha agradat la poesia? Us agraden els haikus? No? Home, doncs heu de llegir més, perquè els haikus són molt xulos. La poesia val molt la pena, també. Aviam... Ara torno. Ara volem lectors una mica més grans. Molt bé. Com et dius? Xaima. Molt bé. Quants anys tens? 15. Tens una companya molt vergonyosa, diria. No li agrada sortir a la càmera. No se't veu. Hola. Quants anys tens? 15. Sí. I d'on ets? De Roses. De Roses. Ostres, això és ben lluny, no? Sí. A quina hora us heu llevat per venir? A quina hora us heu llevat per venir? A les 6. A les 6:30. Doncs ja veureu que valdrà la pena. Valdrà la pena perquè aquesta gala serà molt espectacular. Quin llibre és el que t'ha agradat més de tots els que has llegit? Els gossos salvatges. Tu també? Sí, jo també. Sí, el millor. Sí? A mi m'ha agradat el de poesia, també. Com es deia? Uah, no me'n recordo, però... Era de poesia. Era de poesia. Molt bé. I ara volem saber una mica els hàbits lectors de la gent de Roses. Com et dius tu? Vinc per aquí davant, que així et veus a la càmera. Elena. Molt bé. Tu, Helena, quin és el teu moment preferit per llegir? Ets una persona de matins? Al vespre, abans d'anar a dormir? T'adorms amb el llibre? No m'agrada llegir. No li agrada llegir? Doncs estàs a la gala perfecta per trobar el gust de la lectura. Suposo, espero que sí. Ja veuràs, en parlem al final de la gala. Vale. Molt bé. Aviam. Tenim la gent de Manresa, en té moltes ganes. Sou de Manresa també? Molt bé. Allà teníem gent de Roses que havia hagut de matinar moltíssim. La gent de Manresa ho teniu al costat de casa? Sí. Havies estat mai al Cursal? Mai. Mai. És gros, Impressiona? Sí. Sí? Sí. Quants anys teniu? 8. 8. També sou de la categoria de 9 anys, la primera de totes, els primers premis que donarem. Teniu una mica de nervis? Sí, una miqueta. Teniu ganes de saber quin és el llibre guanyador? Sí. Tu per quin apostes? Contes de casa. Jo, al museu perdut.
Molt bé, ja ens ha dit tots els llibres de la categoria, hi ha gustos per tot. Quants nervis, Aviam. Ha aguantat el foco? Veus, ara estàs ben il·luminat. Home, no em canvis el color. A veure, com et dius tu? Ethan, Ethan, quin és el llibre que t'ha agradat més? contes de casa. Contes de casa. Per què? Recordes alguna cosa d'aquest conte? Perquè molava molt i hi havia moltes contes de molts tipus. Molt bé. T'agrada la varietat? Sí. I el teu company? A tu quin llibre t'ha agradat més? El conte de casa. També, a tota la classe ha agradat el mateix llibre? Aquí tenim opinions. A veure, passa-li el teu company. Ara l'hem apagat. Ah, molt bé. A tu, quin és el llibre que t'ha agradat més? Els haikus. Els haikus. Allà també hi havia algú de poesia, I què és el que t'agrada de la poesia? No sé. No ho saps. Que és curta, pot ser? Sí? Que diu moltes coses en molt poc. Sí, pot ser? Molt bé, moltes gràcies. Ara anirem a l'altra banda del teatre. Vale. Hi ha gent que crida molt, que té moltes ganes de parlar. Ara anirem a primera fila. Va, aquí tenim lloc i tot. Tenim gent de la Salle, sí? Vaig ben encaminada. Com et dius? Abdullah. Molt bé, Jo, Jan. molt bé. Quants anys teniu? 11. 11 anys. I quin és el vostre llibre preferit de tots els que heu llegit? Filstrup. Aquí no hi ha dubtes. Creieu que guanyarà? Sí. Sí? Sí, també? Sí, Filstrup. I vosaltres, a quin moment del dia us agrada llegir més? A la nit. A la nit, sou de nit. És que a mi no m'agrada gaire llegir. No t'agrada gaire llegir? Què li diries perquè li agradés llegir? A tu t'agrada llegir? Molt bé. Depèn del llibre. Depèn del llibre, molt bé. Però Filstrup t'ha agradat? Sí. Molt bé, perfecte. Moltes gràcies. Quanta gent apassionada. Aviam, aquí m'asseuré aquí, que estic molt còmoda. Tens llum, ho tens tot. Com et dius? Emma. Emma, d'on vens? Ui, ara s'ha fet això. Ui, se'ns ha... Ara, com et dius? Ai, et dius Emma, d'on et vens? De Barcelona. Ah, mira, Barcelona, molt bé. Ah, exacte, és que abans ja havíem parlat amb tu. Quin és el llibre que t'ha agradat més de la teva categoria? Fora de lloc. Fora de lloc. Què és el que t'ha agradat d'aquest llibre? Que hi ha com aventures i m'agrada com que vagin al camp. Molt bé, t'agrada que vagin al camp, perquè és diferent de Barcelona. Sí. Molt bé, moltes gràcies. Tenim lectors de tot arreu. Ara anirem a l'altra banda i farem una última entrevista. Com criden? Aquests cridaners d'aquí. Hi ha gent molt callada. Posa la motxilla perquè no el veiem. Ai. Com et dius? Marc. Marc. Quants anys tens? 10. D'on vens? De Monistrol de Montserrat. Ah, mira, encara no havíem conegut ningú de Monistrol. Quin és el llibre que t'ha agradat més de la teva categoria? El Museu Perdut. El Museu Perdut, molt bé. Què és el que t'ha agradat d'aquest llibre? Tot. Tot. Ho té clar. El Marc ho té clar? Molt bé. Doncs moltes gràcies. Estigueu ben atents. Sóc un xoni, un ignorant.
Benvinguts! Benvinguts! Benvinguts, benvingudes! La gala dels Premis Atrapallibres i Protagonista Jove 2024 és a punt de començar. Prepareu-vos per viure una experiència emocionant, única, però sobretot molt literària. Estimat jurat vingut d'arreu, esteu a punt? Doncs farem el compte enrere junts, d'acord? Som-hi! Espera.
Bon dia a tothom. Com esteu? Bé? Doncs comencem la gala dels Premis Atrapallibres i Protagonista Jove 2024. Fa goig veure el Teatre Cursal de Manresa tan ple de gom a gom, de tants nois i noies que s'han passat mesos llegint i llegint per fer de jurat dels llibres que avui premiarem. Tenim jurat, esclar, d'aquí, de Manresa. També de Sant Joan de Vilatorrada, de Moià, de Santpedor, de Cornellà, de Santa Maria d'Oló, d'Esparreguera, de Barcelona, de Premià de Mar, d'Argentona, de Castellví de la Marca, de Cardedeu, de Llinars del Vallès, de Monistrol de Montserrat i de Roses. Volem donar la benvinguda, molt especialment, a l'excel·lentíssim jurat dels premis. És a dir, a tots i totes vosaltres, un fort aplaudiment. I també tenim jurat, que no és aquí al teatre, però que ens segueix des de casa seva, des de les escoles, per streaming, des de pobles i ciutats ben diferents. També us saludem a vosaltres. Els Premis Atrapallibres i Protagonista Jove tenen un dels jurats literaris més grans del món. Sabeu quants membres del jurat hem tingut aquest any? Voleu endevinar-ho vosaltres? Aviam, qui creu que aquest any hem arribat als 5.000 membres del jurat? Hi ha algú que pensa que hem estat 9.000? Hi ha algú que encara creu que hem estat més? 14.000? D'acord, doncs aquest any hem estat més de 14.000. Més de 3.000 persones més que l'any passat. I aquesta és realment una xifra espectacular. I a més no estem sols. Enguany hem participat en l'impuls d'una xarxa internacional de premis literaris d'altres països, en què també infants i joves fan de jurat. Com sabeu vosaltres, fer de jurat no és senzill. Cal llegir les obres finalistes i analitzar-les amb mirada crítica i votar amb responsabilitat, ja que és a partir dels vots de tots vosaltres que avui han sortit els guanyadors que anunciarem i premiarem. I avui també volem donar la benvinguda i les gràcies a tots els docents, bibliotecaris, llibreters, famílies que han acompanyat el jurat, els autors, traductors i editors de les obres finalistes, a les autoritats presents, a totes les persones vinculades a l'IBICAT, Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil, que fan possibles aquests premis. Gràcies al suport de la Generalitat de Catalunya, de Direcció General del Llibre i del Còmic del Ministeri de Cultura, de l'Ajuntament de Barcelona, de l'Ajuntament de Manresa i de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. I aquest any també estem molt contentes per l'acollida de la ciutat de Manresa, que per segon any consecutiu i ja últim ha estat la ciutat anfitriona d'aquesta edició. Ara bé, qui serà la ciutat anfitriona de l'any que ve, Clara? Això és una molt bona pregunta i ho descobrirem avui, però no t'avancis. Abans, comencem desvelant els guanyadors dels Premis Atrapallibres. Nervis, eh? Centenars de lectors han llegit i han quedat atrapats per llibres, històries i poemes. El primer llibre guanyador que revelarem és el de la categoria de 9 anys. I els llibres finalistes d'aquesta categoria són Contes de casa, escrit per Salvador Comelles, il·lustrat per Sandra Aguilar i editat per Barcanova. El Museu Perdut, escrit i il·lustrat per Marina Sáez i editat per MTM. Temps de haikus, escrit per J.N. Santaeulàlia, il·lustrat per Luciano Lozano i editat per Akiara. I entreguen el premi Nathaniel Agiman i Milan Pazos Grabauskas de l'Escola Serra i Hunter. Els acompanya Marc Eloi i Guàrdia, alcalde de Manresa.
L'obra guanyadora del Premi Atrapallibres a la categoria de 9 anys és... Contes de casa, de Salvador Comellas i Sandra Aguilar. Recull el premi Salvador Comellas, escriptor. Pots llegir, pots dir alguna cosa des del faristol? Bé, bon dia a tothom. Jo estic molt content d'haver estat a l'obra més votada. Els que heu fet de jurat heu triat entre 3 llibres molt diferents. Els contes de casa, el temps de haikus i el museu perdut. Si alguna cosa tenen en comú, jo crec que és la imaginació i que amb tots 3 us heu passat bé i heu tingut moments que ho heu disfrutat. El Museu Perdut té molta fantasia, ens fa pensar en les coses que perdem, on van a parar, de les coses que perdem, quines són importants, quines no ho són tant. Els haikus ens ajuden a adonar-nos de què tenim al voltant, de què hi ha en un moment donat davant nostre i a partir d'aquí també amb què ho podem associar, també poden despertar la nostra imaginació. I els contes de casa volien ser una manera diferent de veure els objectes que tenim cada dia al costat. Moltes gràcies. Sobretot participeu l'any que ve en el Premi Atrapallibres, llegiu molt i fins una altra. Ara seguim amb una categoria també molt especial, els Premis Atrapallibres de la categoria dels 10 anys. Els llibres finalistes d'aquesta categoria són... El bandit i les bessones Mataquín, escrit per Oriol Canosa, il·lustrat per Cutxo i editat per Baula. Fora de lloc, escrit i il·lustrat per Lucy Kingsley, traduït per Maria Bertran i editat per Barcanova. Nas de pallasso, escrit per Miquel Desclot, il·lustrat per Anna Font i editat per Calandraca. I entreguen el premi Aya Schach i Salma Bausaida de l'Escola Valldaura. Els acompanya Teresa Tort, directora de la Biblioteca del Casino de Manresa i cap de la zona de biblioteques del Bages, el Berguedà i el Moianès de la Diputació de Barcelona. L'obra guanyadora del Premi Atrapallibres en la categoria de 10 anys és... Fora de lloc de Lucy Kingsley. Recullen el premi Sara Moyano, editora, i Maria Bertran, traductora. Bon dia a tothom. És que estic una mica fora de lloc, en el sentit que estem molt contents des de l'editorial Barcanova perquè tot just acabem de veure el Salvador Comellas aquí també recollint el premi per la seva obra Contes de casa. Mira, Maria, i ara aquest fora de lloc de la Lucy Kingsley. Malauradament ella no ens pot acompanyar perquè viu molt lluny, però no sé si podrem escoltar alguna cosa que ens ha pogut enviar aquest matí. I dir-vos això, que estem especialment orgullosos i contents, sobretot per això, perquè tenir un jurat
tan immens i protagonitzat per lectors i lectores infantils i juvenils fa una especial il·lusió. Dir-vos que estem molt, molt contents. Maria Bertran és la traductora, una mica és com l'alter ego de l'autora, i dir-vos que el missatge que la gent, la protagonista de la història, transmet és això, que a vegades tots ens sentim i totes fora de lloc en algun moment, però sempre hi ha una sortida i una manera de fer front a les dificultats. O sigui que especialment contents per les vostres lectures i pels dos premis, el del Salvador i el de la Lucy. No deixeu mai de llegir, d'acord? Gràcies. Hi, this is Lucy Knisley, the author and illustrator of Stepping Stones. I just wanted to say thank you so much to the kids for this wonderful award. I feel so honored and grateful. And I'm so excited that my book has reached all of these wonderful readers so far away from where I live. I hope I get to visit you someday. And until then, thank you so much for coming along with me to Peapod Farms. I ja només ens queda una categoria dels Premis Atrapallibres. Ens endinsem en les lectures d'11 anys. Els llibres finalistes d'aquesta categoria són Filstrup, escrit per Jaume Copons, il·lustrat per Òscar Julve i editat per Animallibres. Oi que ens hem perdut, Alicia? Escrit per Pep Puig, il·lustrat per Mercè López i editat per Animallibres. I Un estiu de luxe, escrit per Marian Caurin, il·lustrat per Lorena Ribega, traduït per Meritxell Salvany i editat per Pagès. Entreguen el premi Jimmy Garcia i Jean Carlos Guerrero de l'Escola Sant Ignasi. Els acompanya Núria Ramon Aribau, directora adjunta dels Serveis Territorials d'Educació a la Catalunya Central. L'obra guanyadora del Premi Atrapallibres en la categoria d'11 anys és Filstrup, de Jaume Copons i Òscar Julve. Recullen el premi Jaume Copons, escriptor, i Òscar Julve, il·lustrador. Sí. Hola, què tal? Hola, què tal? Estem molt agraïts per haver rebut aquest premi. Nosaltres no sabem dir coses emocionants com les que s'han dit fins ara. A més, no sé si ho veieu, els que heu llegit Filstrup, que sou tots perquè sou el jurat, que el Julve va convertir en l'avi Filstrup, ho veieu? És ell. Soc jo. Com a personatge només puc dir que estem molt agraïts. I ara parlarà el gran Filstrup, conegut també com Joe la bèstia del Guinardó. Uau! Escolteu una cosa. 14.000 lectors, cadascú que llegeix els Filstrup es converteix en un Filstrup més. 14.000 Filstrups. Moltes gràcies. I aquest estiu jugueu, llegiu i sigueu feliços. Adéu. Déu-n'hi-do, quina gala!
continuem perquè aquesta gala no s'atura. Ara bé, ara deixarem els premis Atrapallibres i encetem els premis Protagonista Jove. Els joves que esteu aquí asseguts heu tingut molta feina. Heu llegit molts i molts llibres diferents i segur que no ha estat una feina fàcil. Ha estat fàcil? Us ha agradat? Bueno, ara bé, ara toca saber els guanyadors dels premis Protagonista Jove. En són 3, com en les altres categories. Heu fet una feina de lectura durant mesos, oi que sí? On tenim els joves? Què és aquesta música? Aquesta música... El llibre es mou? Ostres. Això no ho teníem clara, no ho teníem previst, això? No. No. Bueno. Havíeu vist un llibre que es mogués mai? Ara ja no es mou. Ara ja no es mou. No es mou? Està quiet? Podem... Ah! Truc! És un llibre que fa soroll. Potser hi ha algú. Clara, no ho sé, vols dir? Obro? No ho sé. Passo la pàgina? No hi ha res. Podem continuar amb els Premis Protagonista Jove 2024. Podem continuar, d'acord. O no podem continuar? Res no és mesquí, ni cap hora és isarda, ni és fosca l'aventura de la nit, i la rosada és clara, que el sol surt i s'ullprèn, i té delit del bany que s'emmiralla al llit de tota cosa feta. Res no és mesquí, i tot ric com el vi i la galta colrada, i l'onada del mar sempre riu. Primavera d'hivern, primavera d'estiu, i tot és primavera, i tota fulla verd eternament. Res no és mesquí, perquè els dies no passen, i no arriba la mort ni si l'heu demanada. I si l'heu demanada us dissimula un clot, perquè per tornar a néixer necessiteu morir. I no som mai un plor, sinó un somriure fi, que es dispersa com grills de taronja. Res no és mesquí, perquè la cançó canta en cada bri de cosa. Avui, demà i ahir s'esfullarà una rosa. I a la verge més jove li vindrà llet al pit. Que bonica que és la poesia quan es barreja amb dansa i amb música. Un fort aplaudiment, un altre cop. Aquest any, 2024, commemorem els 100 anys de la mort del poeta Joan Salvat Papasseit. Heu sentit el poema Res no és mesquí de Salvat Papasseit, recitat per Ovidi Montllor i ballat per Aaron Vázquez. Ara sí, estem preparats per continuar la primera categoria dels Premis Protagonista Jove. Els llibres finalistes. Ghost, escrit per Jason Reynolds, traduït per Elisabet Ràfols Segués i editat per Sembra. Pony, escrit per R.J. Palacio, traduït per Imma Falcó i editat per La Campana. «27 dinosaures», escrit per Teresa Muñoz i editat per Estrella Polar.
Entreguen el Premi Anna Fainé i Youssef Guix de l'Institut Moianès. Els acompanya Jordi Fos Dalmau, secretari general de Cultura. L'obra guanyadora del Premi Protagonista Jove en la categoria de 12 a 14 anys és... Ghost, de Jason Reynolds. Recullen el Premi Xavi Sarrià, Mercè Pérez i Samuel Fenollosa, de l'editorial Sembra Llibres. Bon dia. La veritat és que fa moltíssima il·lusió vindre des de València i veure aquest teatre ple, veure-vos a tots i totes vosaltres. Gràcies a l'IBCAT per confiar en Jason Reynolds en aquest Ghost. Volem també donar les gràcies a la traductora del llibre, perquè sense l'Elisabet no tindríem llibre en català, a l'il·lustrador de la coberta, a Pau Baix, als correctors, als dissenyadors, als maquetadors, perquè un llibre són moltes persones. I sobretot volem donar-vos les gràcies a tots i totes vosaltres, als que heu llegit el Ghost, us heu quedat amb la seva història, sé que us acompanyarà durant molt de temps el Ghost, sé que ara quan mireu algú que porta unes sabates trencades pensareu en el Ghost, sé que quan veieu una carrera pensareu en el Ghost i espero que quan veieu algú que té problemes penseu en el Ghost perquè moltes vegades no coneixem les històries que tenen al darrere, no? I crec que us acompanyarà durant molts anys. Així que moltes gràcies a tots i totes per llegir aquest llibre. Espereu. Ara tenim un vídeo de l'autor perquè no hi ha pogut ser, per tant el podem mirar. A veure què ens vol dir. Greetings to everybody in Catalan. This is Jason Reynolds, the author of Ghost. And I'm just making a short video to say thank you so much for awarding this book the Young Protagonist Award. I have to say really quickly that Ghost was written about some friends I grew up with. It's a story about my neighborhood, my environment, the community that raised and birthed me. And to know that that story, based on a true story, has traveled all around the world and has touched so many people so far away from where I'm from, lets me know that we are actually closer together than we think, especially through literature. Never in a million years when I was writing that book did I think that 10,000 young people across the water would find something in it for them. And so just so you know, you are forever in my hearts and I'm forever grateful for you nominating this book and for you even reading it. I hope to get over there someday to see you in real life, but until then keep reading and I'll keep writing and hopefully we'll have this moment again soon. I ara ja sí, per acabar amb els Premis Protagonista Jove, descobrirem els llibres de la categoria de 14 a 16 anys. Els llibres finalistes són... Alma, s'aixeca el vent, escrit per Timothée de Fontbel, il·lustrat per François Plas i traduït per Mercè Ubach i editat per Ànima Llibres. Gossos salvatges, escrit per Georgina Dalmau i editat per Fanbooks. Viatge vers, poesia a la butxaca dels texans, escrit per Chiara Carminati, il·lustrat per Pia Valentinis, traduït per Joan Elias Adell i editat per Vira Viró. I entreguen el premi Marina Lloberes i Bruno Parris de l'Institut Illa de Rodes. Les acompanya Jesús González, subdirector general de Promoción del Libro, la Lectura y las Letras Españolas del Ministerio de Cultura. Quins nervis. Vale.
Doncs l'obra guanyadora del Premi Protagonista Jove en la categoria de 14 a 16 anys és... Gossos salvatges de Georgina Dalmau. Recull el premi Georgina Dalmau a escriptora. Bueno, moltes gràcies. La veritat és que estava molt nerviosa i vaig decidir no em prepararé res, o sigui que això és totalment improvisat, però el que sí que tinc moltes ganes és de felicitar el Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil perquè la feina que han fet, que jo he pogut veure de prop aquest any, ha sigut espectacular. Anar a les trobades de jurats va ser espectacular, veure el nivell dels alumnes i de les preguntes que em fèieu era espectacular. I que moltíssimes gràcies per aquesta experiència i sobretot moltes gràcies per haver triat Gossos Salvatges. Ja està. Doncs ara ens agradaria agrair un cop més als milers i milers de membres del jurat que heu participat en aquesta edició i que amb el vostre vot heu decidit tots aquests premis. Ara ja podem entrar als premis dins dels premis. Però després de tanta emoció tornem a agafar una mica d'aire, amb una mica de dansa, que la Marta ens farà ballar amb una peça de dansa urbana i contemporània. Per la Marta. Fins ara hem premiat escriptors, però la veritat és que val la pena reconèixer la feina importantíssima que fa tota aquella gent que ens ajuda a llegir, que ens recomana lectures, ens transmet el plaer per la literatura i ens coneix els gustos lectors. Mestres, professors, bibliotecaris, llibreters, segur que en coneixeu molts que us han acompanyat en la lectura. I és per això que des dels premis organitzem el Premi a la millor tasca de mediació lectora. Ara bé, aquest any aquesta categoria ha quedat deserta.
És a dir, que el curs vinent animeu-vos a enviar-nos totes aquelles propostes que segur que ja esteu impulsant. I de la millor tasca de mediació lectora passem a la millor crítica literària. Vosaltres, millor que ningú, sabeu que a l'hora de fer de jurat és important saber llegir amb criteri les obres finalistes. Llavors donem la benvinguda a la persona que entrega el premi, Lluís Tendrera, president de l'IBICAT, i Montse Ayats, responsable del Pla Nacional del Llibre i la Literatura. Bon dia a tots. No puc deixar de felicitar a tot l'equip de l'IBICAT, que fa una festa increïble cada any, però vaig per feina. Els membres del jurat dels premis dins dels premis han decidit atorgar el premi a la millor crítica literària Atrapallibres a... Oriol Méndez Prado, per la seva crítica de l'obra El Museu Perdut. I el premi a la millor crítica literària, protagonista jove a... Joana Llupià, per la seva crítica de l'obra 27 dinosaures. Molt bé, moltes gràcies. Doncs podeu baixar tots. I ara, abans d'acabar amb els premis dins dels premis, aquest any estrenem 2 premis més. El premi L'Atrapa Llibreries i el premi Recomana i Guanya. Més de 150 infants han participat en el premi Atrapa Llibreries, en què els participants van haver de resoldre enigmes anant de llibreria en llibreria. Aquest concurs ha estat una iniciativa de les llibreries de Manresa amb la col·laboració del cicle formatiu de grau superior d'animació sociocultural i turística de l'Institut Guillem Catà. Entre tots els participants s'ha fet un sorteig. Els guanyadors seran anunciats per Sílvia Mas, vicerectora del campus Manresa i responsable del Centre de Documentació en Literatura Infantil i Juvenil, Josep Maria Eloi, de la U Manresa. I els guanyadors són Guillem Crespo Morera, en la categoria de 9 anys. Marta Moreno Balcells, en la categoria de 10 anys. I Guillem Cuesta, en la categoria d'11 anys. Tenim només un dels guanyadors. Doncs aquí tens el teu obsequi. I no sé si hi ha algú més. No tenim els altres guanyadors, les altres guanyadores. Doncs ja després us podem donar el premi. Moltes gràcies, ja podeu baixar. I ara arribem a l'últim premi, el premi Recomana i Guanya. Aquest premi és molt especial perquè premia alguns participants que van decidir recomanar els premis als seus amics i ara tindran la sort de poder visitar els estudis del Super 3. Així que ja ho sabeu, no deixeu de recomanar. Si sou un d'aquests guanyadors, no patiu, ens posarem en contacte amb vosaltres per recollir el premi ben aviat. Molt bé, doncs la gala ja s'acaba, no ens queden més premis per repartir, però l'Estela al principi tenia una pregunta. Cert. Què volies saber?
Aquests 2 últims anys hem estat molt a gust aquí a Manresa, moltes gràcies. Però l'any que ve, on farem la gala? Això ho vol saber tothom. Per això tinc aquest llibre tan especial en què en les seves pàgines amaga quina serà la propera ciutat amfitriona d'aquests premis. Ho vols veure? D'acord. D'acord, nens i nenes, nois i noies, la propera ciutat amfitriona dels Premis Atrapallibres i protagonista jove serà... Reus. Ara bé, Clara. Passar a ser la ciutat amfitriona d'aquests premis no es pot fer així com així. Llavors cal que Manresa faci el traspàs del compromís que han sustentat durant aquests 2 anys amb les paraules justes. Molt bé, tenim el llibre del jurament, ara ens falten els representants de cada ciutat. Per tant, si us plau, que entrin el Guillem Tomàs Illescas i la Nawal Ala, representants de la ciutat de Manresa, acompanyats de Tània Infante, regidora de Cultura, i Pol Huguet, regidor d'Educació, tots 2 de l'Ajuntament de Manresa. Endavant. Ells són els representants de Manresa. Ara ens falta la propera ciutat, els representants de la propera ciutat, que seran l'Anna Pérez i el Quim Pérez. Endavant. Sisplau. Representants de la ciutat de Reus, que venen acompanyats de Daniel Requesens, regidor de Cultura, i Pilar López, regidora d'Educació. Tots 2 són de l'Ajuntament de Reus. Gràcies. D'acord. Ara, si us plau, que entri la Marta, que té un objecte important. Llegirem les paraules justes per fer aquest traspàs. Aquí, a la ciutat de Manresa, pel plantats davant del llibre dels llibres, nosaltres, predilectes representants de la ciutat de Manresa, us fem l'entrega, Marta, si us plau, l'entrega d'una ploma de paó útil que feien servir els nostres avantpassats per escriure i a través d'aquest objecte simbòlic cedim l'organització, la propera gala dels Premis Atrapallibres i protagonista jove, a la molt honorable, digna i graciosa ciutat de Reus. Llavors, ara farem aquestes 2 preguntes, si us plau. El jurament, atenció, el micròfon. Us comprometeu a posar en valor la lectura? Us comprometeu a l'organització dels propers Premis Atrapallibres i protagonistes jove perquè ressonin a tota la ciutat les paraules escrites als llibres? Acceptem de bon grat tants honors i esdeveniments i ens comprometem a la seva organització i divulgació. Molt bé, doncs us pregunto, proclameu que per a la vostra ciutat els llibres seran a partir d'avui mateix Consol i companyia? Sí, ho proclamem. Doncs un fort aplaudiment per a aquestes 2 ciutats catalanes que ara estan agermanades per la literatura. Moltes gràcies, ja podeu tornar a seure. Els Premis Atrapallibres i protagonista jove tenen la complicitat del Super 3, com molt bé sabeu. Llavors, aquest any hem convidat a la gala la Xalana, copresentadora del programa Fang, un concurs de català molt esbojarrat i col·laboradora del magazín infantil Random. I a més, és de Manresa, així que ella ens presentarà els llibres nominats als premis de l'any que ve. Amb tots vosaltres, Xalana! Hola a tothom, lectors i lectores, com esteu? Doncs jo estic molt contenta de ser aquí i és un honor ser en uns premis literaris on s'impliquen tants nens i nenes com vosaltres. A més, a mi m'encanta llegir i a sobre que se celebri aquesta gala a la meva ciutat, al cor de Catalunya, a Manresa, és tot un honor. Per tant, em fa molta il·lusió, però això sí, tinc un problema perquè m'han encomanat
que us digui, us presenti els llibres que estaran nominats l'any que ve. Però és que l'any que ve és el 2025, vull dir, estem parlant del futur. Jo no sé com fer-ho, vull dir, no sé, endevinar el futur. A algú se li acut alguna idea de com ho podem fer? Però a qui li puc demanar? Jo crec... Ah, ja sé. Estic pensant en el Marc Andreu. Algú sap qui és? Heu vist Fang? Sí, 3, 2, 1... Fang! Molt bé, per aquí. Doncs crec que el Marc Andreu, si el coneixeu, té unes idees molt boges i una mica d'imaginació, no ens pot anar malament. Així que crec que li vaig enviar un àudio. Sí? Aviam. Hola Marc, què tal? Ja sé que estàs una mica ocupat i enfeinat com sempre, però tinc un problema i una pregunta. Tu com faries per saber que una cosa que encara no ha passat, és a dir, una cosa del futur? Ja sé que sona una mica estrany, però segur que tens alguna idea, vale? Vinga, merci. Aviam si em contesta. Que aquest home... Xolana, què tal? A veure, escolta, això que acabo d'escoltar que m'has enviat, la veritat és que no sé de què em parles. I t'ho veig una mica difícil, això, de projectar i veure el futur. Tant de bo. Mira, si pogués ser així, escolliria saber si tindrem o no segona temporada de Fang. T'imagines? Ai. Mira, crec que el millor consell que et puc donar és que parlis amb els beta i la seva intel·ligència artificial. Són gent que estan a un altre univers. Segur que poden aconseguir descobrir o saber i intuir una mica el futur. D'acord? Vinga, va. Que tinc feina, que t'he de deixar. Petorets, ens veiem aviat, amiga. Adiu. Bueno, ja heu vist que el Marc estava superocupat menjant patates i escoltant música. Però bueno, ens ha donat una bona idea, així que trec el mòbil un altre cop i els hi demanaré als beta. Els coneixeu, els beta? Sí? Doncs aviam si ens poden ajudar. Vinga, va, un altre àudio. Hola, betes, què tal? Soc la Xalana i necessito la vostra ajuda. Aviam si li podeu demanar al Charlie, la vostra intel·ligència artificial, que em digui els títols dels llibres que estaran nominats per l'any que ve, els Premis Atrapallibres i Protagonista Jove. Sí? Vinga, va, us en dec una, Merci, adeu. Ei, Xalana, ets a la gala dels llibres? Ai, mare, quina enveja. Mira, jo estic preparant-me llegint tots aquests llibres perquè vull formar part de la comissió d'expertes d'aquests premis, que són els especialistes en literatura infantil i juvenil que trien els llibres nominats de cada any. Va, que només te'n queden 500. Estàs segura que te'ls podràs llegir tots? Home, esclar, les membres de la comissió d'experts han de llegir tots els llibres perquè si no, no en podien triar. Ei, em porto més! Oh, aquest em pot anar molt bé pels meus videojocs, me'l miro, Charlie, ajuda'm, va. Vinga, ajudem a la Xalana. Viatges al futur i em dius els llibres nominats per l'any que ve. D'acord? Sí! Ah, Xalana, el Charlie m'acaba d'enviar tota la informació que necessites. De res. Ah, i per cert, ja ens ho pagaràs convidant-nos a un gelat l'estiu que ve o el que sigui. Molt bé, els beta, moltes gràcies. Doncs ara vaig a veure si m'arriba el missatge i els hauré de convidar a uns quants gelats o a una llimonada. Aviam... Ai, mira, ja m'ha enviat el missatge al Grau. Espera que obro el document. Aviam... Doncs, bueno, ara ja us podré presentar els llibres nominats i que aquest jurat tan i tan nombrós haureu de llegir, votar l'any que ve. Aviam... Ok, ja ho tinc, Doncs va, aviam... Comencem amb el Premi Atrapallibres amb la categoria de 9 anys. El primer llibre és Ali Bové i els 40 Nyigui-Nyoguis. És un recull de poesies i embarbussaments, així que si us agrada jugar amb les paraules us encantarà. També tenim L'arbre i jo. Aquesta és una història d'una nena que té un avi especial amb moltes aficions que a poc li va traspassant a la seva neta. I contes desconcertants. Són 5 contes relacionats amb la història de la música i en cada conte hi ha una mentida. A veure si la sabeu esbrinar. Seguim amb la categoria de 10 anys. Tenim Petiteses, que és un llibre
format per 35 poemes inspirats en coses molt petites, com per exemple una engruna de pa o un pèl que ha caigut a la sopa. Seguim amb La venjança de l'Oink. És una història esbojarrada d'un besavi que, en lloc de regalar-li un gatet a la seva besneta, li regala un porquet. I per acabar tenim en Marc i en Moja, i és un recull d'aventures que viuen dos nois que són d'orígens culturals molt diferents, però que s'adonen que s'assemblen més del que es pensaven. Tenen molt bona pinta, fins ara. L'última categoria del Premi Atrapallibres, la de 11 anys. Comencem amb Poebèsties. Aquest llibre és un llibre de poemes molt original dedicat a tot tipus d'animals. El següent és Molly Wine, Bibliotecàries a cavall i imagineu-vos les aventures d'una nena a l'oest que va portant llibres amunt i avall a cavall. I l'últim és... Ui, ens ha marxat. Tornem enrere, sisplau. Categoria d'11 anys. Aquí. Molly Wine... Perdó, m'he perdut ara. L'Estrella de les Mones, moltes gràcies. I explica la història de la Joana, que té 9 anys i l'adopta una mare goril·la. Ara sí, passem al Premi Protagonista Jove amb els més adolescents, amb la categoria de 12 a 14 anys. Comencem amb No sé A, que és un còmic de ciència-ficció i retrata un futur en què l'oceà ja no és tal com el coneixem. Seguim amb Guia màgica d'autodefensa amb galetes i, sí, heu sentit bé, la Mona, la protagonista d'aquest llibre, fa màgia amb galetes i pa. I tenim en King i les libèl·lules, que és la història d'un noi que es pensa que el seu germà, que just acaba de morir, s'ha reencarnat en una libèl·lula. Interessants. I ara sí, ja l'última categoria, la de 14 a 16 anys, tenim els Medina. I ja sabeu que ningú pot triar la família on li toca néixer, però aquest llibre explica les històries de 3 adolescents que són els nets del capo de la ciutat. També tenim El viatge de Xuna, que és una novel·la gràfica sobre el viatge que fa un noi per aconseguir unes llavors màgiques que salvaran el seu poble de la misèria. I per acabar ja tenim l'últim llibre, que es titula Parla, i explica la història d'una noia que guarda un secret. Què li va passar aquell dia en una festa? Si voleu saber, l'haureu de llegir. I ara sí, fins aquí tots els llibres nominats per l'any que ve. Moltes gràcies per convidar-me i jo us desitjo que seguiu atrapant molts i molts llibres. Adéu! Déu-n'hi-do, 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 se us ha girat moltíssima feina. Ja podeu començar a llegir sense parar i a submergir-vos en aquestes històries inimaginables. Ara bé, Clara, per acabar tenim una última sorpresa. Ah, sí. Vinga, tothom dret, tothom dempeus. Aixequeu-vos. Ara toca ballar abans de seure-us per llegir. Cal moure una mica el cos. Si us plau, els nostres ballarins, que ens ensenyin una mica a veure què és el que podem fer. Tothom està preparat? Cap vergonya? Nosaltres els seguim i aviam què ens tenen preparat. D'una banda a l'altra.
estirat una mica el cos per agafar llibres. A banda d'un jurat excel·lent, sou uns ballarins espectaculars. Doncs va, ara sí, l'última cosa abans de marxar, volem immortalitzar aquest moment. Vinga, tots els guanyadors, els infants i joves que heu entregat premis, autoritats, podeu pujar i farem una foto, sí? Ens pots posar una mica de música perquè la resta pugueu ballar. I podeu pujar per aquí, hi ha 2 escales. Endavant. Poseu-vos al centre. Molt bé. Potser vosaltres podeu posar més endavant. MCs come to rock and bless the mic. No need to worry, no need to hurry. Them rules are just for you. People popping and locking, breaking and rocking. Everybody knows there ain't no stopping. Come on, y'all, get on the floor. Gonna take you back, make it big for more. Ain't no party like an old school party, cause an old school party don't stop. So DJ, drop my favorite joint and let me rock the mic. Now throw your hands high in the air. Everybody say, oh yeah. It's Run the Mic and I like to rock the house. I'ma work that body and baby just turn it down. With a hip and a hop hop and don't just stop. Let me see that body rock. Put your applejack cock to the side. Let me hear you say it. Alright. Groove so funky, furious, make you dance so serious. When the people hearing us, they start to go delirious. Work it, let's work it, let's work it, work it, work it. Now somebody, anybody, everybody scream! Molt bé, diria que ja està. Podeu tornar als vostres llocs. When there was no rap stars on TV shows, no movie deals, commercials, buses was just starting to grow. In them days when you took up the art, you did it second for the money and first for the heart. Back then you had to be a true believer, and we all hung at the disco fever. DJ Flash in Hollywood, made it happen in the streets of Manhattan, Brooklyn, Queens, the Long Island Sound. Bé, doncs, moltes gràcies. Volem agrair a tothom la participació d'aquesta gala. Els qui sou aquí i els que ens heu seguit des d'altres llocs, ara mateix us animem a apuntar-vos a la nova edició que ja està oberta i teniu temps fins al 30 de novembre per fer-ho. Us necessitem de nou per llegir i valorar les obres finalistes. Aquests són uns premis de tots i totes i volem que continuïn donant-vos veu als infants i joves, oferint-vos lectures de qualitat, estimulant la vostra formació literària i garantint uns drets educatius i culturals per a tothom en la nostra llengua. Gràcies de nou a tothom qui n'ha format part i als qui ho heu fet possible. Ara ja ho sabeu. Nens i nenes, joves d'arreu de Catalunya, del País Valencià, de les Illes, d'Andorra i de més enllà. A llegir. A comentar els llibres plegats. A votar de nou. I fins l'any que ve. Fins aviat, ens veiem a Reus. Gràcies.